El Mobile World Congress rebrà 70.000 visitants, donarà feina a 7.000 persones i deixarà un impacte econòmic a la ciutat de 350 milions d'euros, segons les previsions. Però Barcelona vol que la capitalitat del mòbil transcendeixi les portes del Congrés i arribi als barcelonins també la resta de l'any. La part més important de tot això és que siguem autènticament la capital mundial dels mòbils, que ho siguem cada dia, que ho siguem tots els dies de l'any, i això és important de que s'estengui l'activitat per tota la ciutat, amb l'objectiu de que els barcelonins i barcelonines doncs, disfrutin d'aquest esdeveniment, el senti un seu, el facin seu un dels esdeveniments destacats al voltant de la capitalitat del mòbil és la celebració del Four Years From Now, una trobada que reunirà un miler d'emprenedors, inversors i start-ups d'un sector que a Catalunya dona feina a prop de 100.000 persones. Estem parlant de l'ordre de 17.000 a eh, 20.000 milions d'euros que eh, es belluguen al voltant d'aquest eh, sector de les noves tecnologies i que representa una aportació molt important a la capacitat de generar activitat econòmica i riquesa. Durant el Mobile World Congress també es presentaran algunes de les iniciatives que s'han desenvolupat al llarg d'aquest any, com el programa M-Schools implantat a Quart d'ESO a través d'una assignatura que ensenya als escolars a dissenyar apps o al llançament d'un prototip de cartilla de vacunació en format d'aplicació mòbil. En aquesta línia d'obrir la capitalitat del mòbil a la ciutadania, la Mobile World Capital ha preparat una setmana d'activitats i experiències al voltant de la tecnologia mòbil obertes a tothom. La iniciativa, que rep el nom de Mobile Ready, se celebrarà a partir d'aquest dissabte fins a l'1 de març i té com a objectiu estimular l'adopció de solucions mòbils en sectors claus com el turisme, el comerç i les indústries creatives. La programació de la Mobile Ready inclou experiències museístiques de realitat augmentada, una ruta mobile per la ciutat per visitar punts turístics i comercials que aprofitin les últimes tecnologies mòbils i l'Smart Shopping Barcelona, una gran festa comercial al centre de les Arenes i a l'eix de creu coberta on els visitants podran gaudir d'experiències de compra a través del mòbil. A més, el Mobile World Centre, situat al carrer Fontanella, acollirà diverses activitats gratuïtes obertes als ciutadans, com ara demostracions de Google Glass, un taller de protecció de dades i exposicions basades en experiències sensorials que permetran, per exemple, pujar a una muntanya russa amb unes ulleres de simulació.